Bon dia, bona tarda, bon moment per a tothom. Avui us explicaré una història. És el conte del mag dels colors que va escriure Arnold Lobel. Això va passar fa molt temps. Era una època on en el món no hi havia colors. Era l'època que s'anomenava la Gran Grisor. Tot era pràcticament gris, i si no era gris, era blanc o era negre. En aquella època hi vivia un mag. Quan obria la finestra de casa seva, es mirava tot aquell gran món, deia: alguna cosa no funciona bé. No pot ser que no sapiguem si és un dia assolellat o si és un dia plujós. El mag, per divertir-se, per no avorrir-se, baixava unes escales que portaven al fons d'una bodega de casa seva. I allà, en aquella bodega, agafava unes olles i començava a ficar una miqueta d'això, una miqueta d'allò, una miqueta d'aquí, per fer encanteris, per fer noves màgies, per descobrir coses. I amb aquelles coses que anava ficant d'una miqueta d'aquí, una miqueta d'allò, una miqueta més d'aquí, i anava remenant, un dia, en el fons d'aquella olla, va veure una cosa diferent i una cosa preciosa. Aleshores, tot emocionat, va agafar allò, se'n va anar fora de casa i va començar a pintar casa seva. Tots els veïns van atansar-se i van dir: però mag, què és això? Diu: d'això li en diré color i li en diré blau. Aleshores, tots els veïns li van demanar: mag, que mos en donaries una miqueta per nosaltres també? Esclar que sí, agafeu tot el que vulgueu. I així va ser com va néixer l'època de la gran blavor. Tot era blau, els arbres eren blaus, les abelles eren de color blau, la roba era de color blau, fins els dinars, menjars eren de color blau. El mag sortia amb la seva bicicleta de color blau i s'anava passejant i mirant aquell gran món, aquella gran extensió blava, i deia: però quin dia més magnífic! Però al cap de molt temps, tota aquella blavor no era tan magnífica. La gent estava ensopida, estava trista, i els nens ja no jugaven pels carrers. Ningú s'estava divertint. I els veïns van anar a veure el mag i li van dir: mag, hauríem de fer alguna cosa, és que no tenim esma per a fer res. I és veritat, deia el mag, fins i tot jo ja fa molts dies que no ric. Aleshores, tot trist, va agafar i va baixar aquelles escales profundes que arribaven fins al seu celler fosc i blau. I va agafar unes olles i de nou va començar a ficar una miqueta d'això, una miqueta d'allò, una miqueta d'aquí i una altra miqueta d'aquí. I va anar remenant, fins que va sortir alguna nou. I va agafar allò, va sortir fora de casa i va començar a pintar la barana de casa seva. Els veïns, tots contents, se'n van anar allà a veure i li van dir: mag, què és això tan bonic? Diu: d'aquest color li en diré groc, que mos en dones una mica? I és clar que sí, agafeu tot el que vulgueu. I aleshores la gent va començar a pintar-ho tot de color groc. Pintaven els porquets de color groc, les cadires del dentista, les perruques eren de color groc, tot era de color groc. I el mag sortia amb el seu cavall de color groc. Va néixer aleshores l'època de la gran grogor. I el mag amb el seu cavall groc es passejava per aquella gran extensió de terreno i se'n mirava tota la terra i deia: oh, però quin dia més magnífic que fa avui! Però, esclar, després de molt i molt temps, no tot era tan magnífic,
perquè resulta que aquella grogor, aquella lluentor era tan forta que la gent no es podia veure, els hi feia mal a la vista i ensopegaven els uns amb els altres i se n'anaven a veure el mag i deien, mag, soluciona aquest problema, és que tenim tots molt mal de cap i ja no sabem on anar ni què mirar. És cert, deia el mag, ja fa molts dies que jo també estic amb molt mal de cap. I aleshores, a trompicons va agafar i va baixar aquelles escales fondes que donaven fins a la seva bodega, fosca i groga. I allà de nou va agafar unes olles i va començar a ficar una miqueta d'aquí, una miqueta d'allà, una miqueta d'aquí també, i també d'aquí una miqueta, i va anar remenant, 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 fins que al fons de la seva olla va trobar un nou color. Va sortir fora de casa seva i va agafar i va començar a pintar les flors. Tots els veïns, quan el van veure, li van demanar «Mag, aquest color és preciós, com li en diràs?» «Li en diré vermell, que mos en dones una mica?» «I tant que sí, agafeu el que vulgueu». I així va ser com va néixer la gran vermellor. Tot era de color vermell. Les fonts eren de color vermell. Les carreteres eren de color vermell, tots els vestits, totes les plantes, tot era de color vermell. I el mag sortia amb la seva barca de color vermell, passejant-se pel seu llac de color vermell. I deia, ai, quin món més magnífic! Però, esclar, al cap de molt temps, tanta vermellor, tampoc no era bo, perquè la vermellor va començar a crispar la gent, tothom estava enfadat i la gent s'esbatussava, els nens no paraven d'esbarallar-se als carrers, els pares es parlaven amb veu alta i tothom estava superenrabiat i tothom se'n va anar a veure el mag i li va dir, mag, tot això que ens està passant és culpa teva, tanta vermellor, és culpa teva. Però sí, i li van començar a tirar crocs al pobre mag i el mag marxava saltejant i corrents se'n va anar cap a casa seva i va baixar tot enfadat amb les dents ben apretades. Se'n va baixar aquelles escales cap a la seva bodega, fosca i vermella. I allà va agafar totes les olles i va començar a ficar una miqueta d'aquí, una miqueta d'allà, una miqueta d'aquí, una miqueta d'allà, i anar remenant, però només sortia el color blau, i només sortia el color groc, i només sortia el color vermell, i anava fent. Va fer tant, i va estar tants dies provant, que tenia tot un munt d'olles, plenes a vessar de color blau, de color groc i de color vermell. Tan plenes estaven que en un moment donat es van tombar i tots aquests colors es van barrejar i va haver una catàstrofe allà de tants colors pel terra. Però el mag aleshores se'n va donar compte que allà havia passat una cosa magnífica i de tan content que estava va començar a ballar per tota la seva bodega fosca i de 1000 colors, perquè se'n va donar compte que barrejant el blau amb el vermell sortia un color. Si barrejava el groc amb el blau en sortia un altre de nou, el groc amb el vermell en sortia un altre de nou. I aleshores el mag va començar a barrejar tots aquells 3 colors de totes les combinacions possibles. Quan ja va haver acabat va cridar a tots els veïns. I els veïns es van trobar davant seu un munt d'olles amb molts colors. I aleshores li van demanar, mag, ara quin color agafem? Tots. Els heu d'agafar tots. I tothom va agafar colors i els van començar a ficar en els llocs més adequats. I molt aviat el mag va obrir la finestra de casa seva, treia el cap i mirava tot aquell món meravellós, aquell gran món ple de colors. I aleshores deia, ara sí que fa un dia fantàstic. I els veïns, com a agraïment, l'anaven a veure i li portaven una poma vermella,
unes flors de colors morades, raïm morat també, fulles verdes i flors blaves i plàtans grocs. I així és, nens i nenes, papes i mames, i tothom. Així és com va néixer aquest món tan meravellós i tan ple de colors. I espero que us hagi agradat molt aquest conte, el conte del mag dels colors.